estem aquí concentrats perquè avui és la inauguració del curs universitari, que ha de venir el conseller Mas-Collell a inaugurar el curs, amb el rector de la Universitat Politècnica i de més autoritats universitàries. Nosaltres estem aquí concentrats, convocats per UGT i Comissions Obreres i els altres sindicats de la universitat, per protestar, perquè en aquests moments les universitats tenen un dèficit financer que han pogut aguantar el curs passat més o menys amb els seus plans financers, varen poder aguantar, però aquest any es troben ja amb una segona retallada, en total 144 milions d'euros, que els han d'aplicar en el funcionament de la universitat. I llavors sembla ser que estan ja anunciant que tocaran capítol 1, això vol dir que tocaran el capítol de contractació de personal. En aquests moments perillen llocs de treball. Amb algunes universitats ja han començat els acomiadaments, perillen tot el que són els llocs de treball del personal d'administració i serveis que estan interins, diguéssim, gent amb contracte laboral interí, que poden saltar. Estem pensant que hi ha en perill uns 500 llocs de treball de personal pas. Per altra banda, hi ha un sector de professorat que treballa més en precari a la universitat, que són els professors associats, que normalment són professors. El professor associat és aquell que treballa unes hores a la universitat i unes hores en una altra empresa. Però hem de tenir en compte que hi ha moltíssim professorat que és el que en diguem fals associat, que és aquell que treballa en precari i només a la universitat, i que és el que dona classes, de fet. Aleshores, en aquest moment perillen uns 2.000 llocs de treball de professorat associat. Això torna a ser, com en els altres àmbits de l'educació, vull dir, un ERO a la part més feble de la cadena, no? de la contractació. Però a més de ser un problema d'ocupació, en aquest cas el professorat universitari, també al final serà un problema del servei públic que ofereix la universitat, no? Perquè voldrà dir concentrar més alumnes a les mateixes classes, és a dir, augmentar ràtios perquè hi haurà menys professorat, i també posa en perill el que és l'oferta, perquè també això voldrà dir que es podran ofertar menys assignatures optatives i que d'alguna manera se li treu qualitat en els màsters universitaris de la universitat pública.